Bon dia i en primer lloc volíem agrair no, la presència en aquesta taula d'inauguració de la jornada de la directora del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Gràcies també per l'acollida que sempre ens doneu, del secretari de Mesures Penals, Reinserció i Atenció a la Víctima i de la directora de l'Institut Català de la Dona. Valorem aquesta presència realment com un reforçament i un reconeixement a la nostra tasca professional. Així que moltes gràcies. Bé, avui presentem la guia de referents de gènere dels centres penitenciaris. És el resultat d'un any i mig de treball dels membres de la comunitat de pràctica de referents de gènere. Un any i mig que hem dedicat doncs, a fer moltes sessions de treball, molta reflexió, molta crítica i autocrítica de la nostra tasca, molts projectes de futur, també molt compromís. I tot això s'ha intentat plasmar en un document que està conclòs, però que fins final d'any no el tindrem publicat en paper. Però bueno, això també és una bona notícia, el tenir un document publicat en paper, no? A més del format digital. Ara també és moment per agrair al Centre d'Estudis també l'esforç que està fent per aconseguir això. Bé, els referents de gènere són presents en el centre penitenciari des de l'any 2009, ja fa 10 anys. I després d'una dècada es feia necessari fer doncs, una aturada i un moment d'avaluació de tot el camí transitat i també un anàlisi del moment present i un projecte de futur. Aquesta revisió també ve propiciada perquè bueno, estem vivint, com vosaltres ja sabeu, un moment d'alta sensibilitat, tant social com institucional, per tots els temes d'igualtat i de gènere. De fet, la directora de l'Institut Català de Dona feia referència a aquest pla estratègic de polítiques d'equitat de gènere. Com ella ha dit, una de les accions estratègiques que estan recollides és precisament la consolidació de la figura de referent de gènere. És a dir, que la guia jo crec que arriba en un bon moment, no? La reflexió d'aquests 10 anys s'ha posat de manifest que, bueno, que el camí no sempre ha estat fàcil i vosaltres que esteu aquí, que sou referents de gènere, doncs ja ho sabeu, no? Els inicis sempre són durs i jo crec que especialment quan tenen aquest anhel transformador com era el nostre cas. A més, s'ha passat per diferents etapes, per diferents conjuntures, que ha fet que la implantació de la figura de referent de gènere i fins i tot el contingut d'aquesta figura hagi estat molt desigual en els diferents centres penitenciaris. És evident que encara que una persona referent de gènere ha de ser prou flexible com per adaptar-se al seu context, el que hem d'estar alerta és per no desdibuixar la seva raó de ser i sobretot per no empobrir el contingut de la seva missió. Per tant, es feia necessària un document, una guia, que ens ajudés, per una banda, a sistematitzar tot el coneixement i tota l'experiència acumulada en aquests 10 anys, i també per posicionar referents de gènere com aquests agents encarregats de vetllar perquè la perspectiva de gènere estigui realment present en el dia a dia dels centres penitenciaris. Però també per aclarir-nos a nosaltres mateixes quines són les nostres funcions i quines són les nostres accions. I explicitar aquest recolzament institucional que necessitem per dur a terme la nostra missió. En aquest sentit, la guia que avui presentem vol ser útil per clarificar objectius, quins són els objectius prioritaris i per proposar un seguit d'accions vinculades a aquests objectius, de forma que es puguin assolir, accions que siguin factibles de ser realitzades. El que hem de deixar clar, i penso que, bueno, pensem que la guia si ho fa, és que les funcions dels referents de gènere ha d'abastar transversalment i de forma permanent tot el conjunt de l'àmbit penitenciari.
És a dir, una persona referent de gènere no ho és només de les dones internes, no ho és només dels homes, o hi ha un sentit inclusiu de tot el col·lectiu LGTBI present en els centres penitenciaris. Ho són de tota la població penitenciària, però també dels professionals i també de la pròpia institució representada en el centre penitenciari on fa la seva tasca, no? A més, hem de tenir clar, i jo crec que hem d'assumir-lo i hem de creure en això, que els referents de gènere hem de ser aquestes antenes, aquests agents actius que veiem per fer present la perspectiva de gènere en el conjunt del centre penitenciari, en totes les seves activitats. Ja no n'hi ha prou amb organitzar només actes a motiu de la celebració del Dia de la Dona o del 25N. Són totes les activitats les que han de ser objecte del referent de gènere. Les relacions que es produeix dintre dels centres penitenciaris, el llenguatge, el lleure, els tallers productius, l'esport, fins i tot a l'espai arquitectònic. I per tant, i ho torno a dir expressament perquè és una antiga reivindicació del col·lectiu, necessitem l'empara de la institució, el seu reconeixement, el seu reforç, per complir amb uns objectius que moltes vegades ja enteneu que són incòmodes i ho hem viscut, però que sempre són exigents. Per últim, comentar que la guia es recullen moltes accions. Hi ha com una mena de llistat d'accions vinculades a aquests objectius, però que aquesta llista d'accions no s'ha d'entendre d'una forma ni exhaustiva ni tampoc limitadora. S'ha d'entendre com un estímul per obrir la mirada, per posar el coneixement, per posar fins i tot la creativitat, per adaptar les propostes, per suggerir-ne d'altres, en definitiva, per fer que la perspectiva de gènere no es quedi en un document escrit, en una guia, sinó que cali en la vida quotidiana del centre, no? En el dia a dia, que en el fons és aquesta realitat que és la que volem canviar i la que volem millorar. Hola, jo sóc el Jordi, sóc referent de gènere del Centre Penitenciari Virians 2. Llavors, dir una mica el que m'ha dit l'Helena, que haig de dir, llavors ho plantejo aquí. És una sort comptar amb referents de gènere des de 2020, des de 2009. Sí que és cert que no ha estat un camí fàcil, però aconseguir tenir una guia ens ha permet poder consolidar una tasca i reconèixer la feina feta. No haguéssim aconseguit ser referents de gènere a centres penitenciaris si no hagués estat per totes que hem sumat. El llenguatge inclusiu costa molt de dir, vale? I llavors ho aniré dient. I per tant, hem de donar les gràcies a totes les referents de gènere que estan als centres penitenciaris i formen part de la comunitat de pràctiques. També hem de donar les gràcies a tots els professionals, voluntàries i persones privades de llibertat que des de molts llocs, despatxos, aules, carrers majors, centres de salut, centres docents, tallers artístics, biblioteques, àrees esportives, búnquers i patis, ens han orientat i ens orientareu perquè mai perdem la perspectiva de gènere. Gràcies a vosaltres mantenim la perspectiva de gènere. Quan parlem de totes aquestes persones és perquè el gènere el construïm i és necessari construir-lo juntes, no separades, perquè no arribaríem enlloc. Això no vol dir que totes tinguem la mateixa idea de gènere. No totes volem la mateixa casa, però sí que tenim clar com, a on i amb qui construir-la. I això sí que ho podem compartir. Aquí entrem les referents de gènere, que no són més que un altaveu per totes les persones que tingueu a dir envers del gènere coses que ens interessen a tots. Donem les gràcies a l'Associació ACATI, a l'Àrea d'Igualtat de la Generalitat de Catalunya, al CIRE, al Consell Nacional LGTBI, a l'Institut Català de les Dones, al Servei de Salut de les Persones Trans, Trànsit, i a totes les altres entitats i organismes que ens heu orientat i validat una guia molt bàsica i necessària pels drets de totes les persones. Ja per finalitzar, agrair a les nostres direccions, vale? De centres penitenciaris, tot l'esforç que ha suposat permetre'ns fer aquesta guia, però sí que us demanem que, ja que sabeu qui som i què fem, perquè ens heu acompanyat sempre, vale? Que ens acompanyeu fins tota la feina que queda per fer, perquè és molta feina que queda per fer dins de presons amb el tema del gènere. Gràcies a totes per venir i esperem que gaudiu molt de la jornada.